Bé, bon vespre a tothom. Anem a començar el ple extraordinari amb data de 10 de novembre. Abans de començar, un recordatori com fem en cada plenari per les persones empresonades injustament i per les que estan a l'exili com es fa en cada sessió plenària. El primer punt de l'ordre del dia, aprovació de l'acte de la sessió anterior. Jo. Informacions del que el dia no hi ha res. Tercer punt, donar compte de l'acord del 21è adoptat per la Junta de Govern Local del 6 del 10 del 2020, expedient 2396/2020. Per fer-me compte d'aquest acord, en el qual el que fa és substituir la senyora Elisabet Mas More, que està de baixa per maternitat, i l'ha substituït de l'Àlex Calorro López, que és aquell nano de l'escola nacional, no? Sí, tot i ja ha vingut en el seu moment, perquè ha tornat a repescar perquè la feina mentre la Gireta està en baixa. Està en compte d'aquest paquet. Bé, teniu alguna... No, felicitar a la mare quan toca. A la mare, no? No, al marit i al pare. Bueno, exacte, els pares. Francesc? No, d'acord. Passem al punt quart. Aprovació del conveni d'actualització de la delegació competencial dels serveis bàsics d'atenció primària entre el Consell Comarcal del Baix Empordà i els ajuntaments de Begur, Fontanilles, Mont-ras, Pals, Regencós i Torrent. Expedient 2382/2020. Es tracta d'aprovar aquest conveni, de delegació de competències d'aquest ajuntament, en el que hi ha Begur, el Consell Comarcal del Baix Empordà, per prestar aquests serveis bàsics d'atenció primària. Aquí parleu la gent que tindrà cada ajuntament en la seva dedicació, així com el cost que haurà de pagar cada ajuntament per finançar aquests serveis socials bàsics. Bé, en data 1 d'octubre del 2020, el Consell Comarcal del Baix Empordà ens va trametre un esborrany d'un nou conveni que té per objecte actualitzar les condicions de la delegació dels ajuntaments de Begur, Fontanilles, Mont-ras, Pals, Regencós i Torrents per la programació, coordinació, gestió, finançament i prestació dels serveis del programa i accions que es presenten a l'àrea bàsica dels serveis socials. De fet, aquí, què canvia del que teníem fins ara? L'augment d'un 5% del pressupost del 2020 al 2021. I aquí en aquest conveni també s'aprova a aquella treballadora. La treballadora social que vam demanar en el Consell, que encara està en borsa, crec que no sé si deu faltar-hi poquet, suposo. Avui mateix. Avui mateix. Val. Doncs, i aquí també surt aquesta persona de més que incorporem durant un any, des d'un període d'un any, d'una treballadora social que la vam demanar pel tema de la Covid, per reforçar l'àrea de serveis socials. És una contractació que entraria entre el 2020, suposo que serà poder el desembre, i fins al desembre del 2021, amb un import de 38.000 euros que l'assumeix directament l'Ajuntament. I res més. No, nosaltres estarem total i absolutament a favor, evidentment, no pot ser d'altra manera, i a més felicitar l'equip de govern, diguem-ho així, per aquesta ampliació que convé. Convé, és necessària, sí. Nosaltres també votarem a favor. L'únic que tinc, a veure si ens agradaria tenir una mica de coneixement, sí, puntual i públic de la gestió que es realitza al Consell Comarcal, i també voldríem tenir les idees clares de la situació del col·lectiu de persones més vulnerables o no, si és possible. Però ha que sortir, a veure, tenir, no relació de persones que hi ha el nom ni res, però més o menys la gent que té ajuda, que... La quantitat. La quantitat. Sí, la quantitat. I que pugui publicar, que estigui publicada en el portal de transparència perquè la gent del poble també pugui... Això ja, jo almenys jo no sé això que es pot fer o que no es pot, és molt delicat aquest tema que demanes. Home, no crec que si no poses un nom, només digui, mira, hi ha 10 persones que ja tenen aquesta ajuda per aquest motiu. Bueno, ja ens faran la memòria, no? Val.
De fet, cada final... Persones ateses, també això... Sí, de fet, això ja es fa, hi ha l'informe, final d'any o primers d'any anual, i això no hi haurà cap problema, poder-ho publicitar. Quan rebem la memòria, doncs la publicitarem. Sí? Cinquè punt. Aprovació inicial de les modificacions puntuals del POM relativa als usos hotelers de restauració d'habitatges d'ús turístic a l'agrupació de parcel·les residencials i a les zones d'haver privat. Expedient 2610/2020. Ja que modificar puntualment el POM en aquests sectors, en aquestes zones, en els usos hotelers, o per restauració, o d'habitatges d'ús turístic, l'agrupació de parcel·les residencials i a les zones d'haver privat, en base a la proposta que ha fet el directe Joan Josep Muriaguna, en el informe aprovat pel Servei de la Corporació, i si s'aprova, s'ha de publicar el Diari Oficial de la Policia i el Diari Oficial de la Sanitat de la Seu Electrònica per un termini d'un mes perquè es puguin presentar al·legacions per part de tothom qui vulgui, i mitjançant es poden suspendre les llicències per tots aquests usos, perquè això ja és una cosa obligatòria que marca la llei. El que passa és que posem la condició de que si es presenta una llicència que compleix les dues normatives, és a dir, compleix la normativa vigent i la que es modifica, i per tant, vull dir que no, en cas que aquest absolut no suposaria fer cap cosa de mal, llavors es podria donar llicència, per acreditar no per exemple, en cas d'un departament turístic, si hi ha un departament en el qual té la base d'aparcament, ja se li pot donar. Que de fet és una mica... Perquè diria, a la majoria vella, bé, tirant una miqueta enrere, en el ple del 13 d'agost del 2019 es va fer una suspensió potestativa d'atorgament de llicències relacionades amb els usos hotelers de restauració i similars. El 24 de setembre del 2019 també es va fer una suspensió potestativa de l'atorgament de llicències d'activitats d'habitatges d'ús turístic. El 28 de febrer d'aquest any es va aixecar i deixar temporalment sense efecte l'acord de suspensió potestativa dels PUTs. Arrel de tot això, es va fer referència a la importància de l'activitat turística en la vida econòmica del municipi, però en aquests moments calia reconsiderar l'impacte d'aquesta activitat sobre els usos residencials del municipi i els seus habitants. Per tot això, es plantegen unes modificacions respecte als usos hotelers de restauració d'habitatges turístics a l'agrupació de parcel·les residencials i a les zones d'haver privat. L'objectiu és regulació urbanística dels actuals usos turístics i la previsió de les necessitats futures. Per tot això es van fer les moratòries d'usos hotelers, restauració i similars, i la d'habitatges d'ús turístic. Plantegem una regulació adequada d'aquestes activitats amb exigències concretes respecte de la mobilitat al nucli i proposant actuacions d'increment de reserves d'aparcament de vehicles per pal·liar el dèficit existent de residents i visitants. Tenim a Begur 28 hotels que comporten 543 habitacions, que són 1.066 places. Tenim dos establiments d'acampada amb 550 places, tenim 68 bars-restaurants i amb dades actualitzades del 15 de juliol del 2020 d'habitatges d'ús turístic en tenim d'altres 1.560. L'objectiu és de la modificació respecte als usos hotelers. En els nuclis històrics del municipi, la modificació pretén establir condicions més estrictes amb la imposició de reserves d'aparcaments, amb l'augment de l'estàndard de reserves, ja que la formulació actual de la normativa del POU no són exigibles. En la resta del municipi també s'augmenta l'estàndard de reserves d'aparcament i s'estableixen limitacions a les possibilitats d'agrupació de parcel·les que permeten la transformació de les àrees de ciutat-jardí per a usos residencials comunitaris. El sentit és evitar un impacte excessiu de les edificacions dedicades a aquests usos i facilitar la seva integració passatgística. Aquí en el tema de vehicles, com ho comentàvem abans, aquí es demanarà que per cada hotel, cada habitació, tingui per cada dues habitacions una plaça d'aparcament. Després, quan entrem a habitatges d'ús turístic, direm el tema dels aparcaments. No estaria aquí per explicar. La modificació que es proposa per al tema dels usos hotelers, els usos compresos a l'apartat 4 d'ús hoteler es refereixen de manera específica al tipus d'establiments determinats per l'article 213.2 del decret que el 4 d'agost la Generalitat de Catalunya
va, la Conselleria de Turisme va aprovar els establiments hotelers es classifiquen en els següents grups: grups d'hotels, grups hostals o pensions. 2. Els establiments dels grups hotels es classifiquen en les modalitats següents d'hotels i hotels apartaments. I 3. L'inscripció d'un establiment hoteler al grup i la modalitat que es caiguin és de caràcter obligatori. I 4. Els hotels i els hotels apartaments són establiments hotelers que presten el servei d'allotjament temporal als usuaris turístics en unitats d'allotjament com a establiment únic o com una unitat empresarial d'explotació amb els serveis turístics corresponents. Referent als usos de restauració, l'actual definició del POU, que sens dubte una futura revisió del planejament general que haurà corregir, qualifica com una zona d'haver privat els espais lliures no edificats de les zones edificables en ordenació de vial, claus UA i UB del centre històric. La definició d'aquesta zona d'haver privat és per ús exclusiu de jardí, entra en contradicció amb els usos compatibles admesos, bars, restaurants comercials, usos recreatius, a les zones d'alienació al vial i amb un pati interior lliure. És convenient, doncs, una adequació de la regulació de les instal·lacions d'aquests usos en els espais interiors d'illa i pati i les condicions de volum sempre sotmesos a les limitacions que la legislació i la normativa sectorial d'activitats imposi. Així mateix es proposa restringir l'àmbit de delimitació dels usos de restauració en el nucli de Begur, consolidant els usos d'habitatge existent en algun tram de carrer on no s'ha produït implantació apreciable d'aquests usos de bars o restaurants. En aquest sentit, es proposa excloure de la delimitació d'aquests usos admesos al carrer Francesc Forgues entre el carrer Sant Pere i el carrer Font de Baix i permetent aquests usos en el tram fins a la plaça de l'Església i, per altra banda, donat que no s'han donat de baixa llicències d'activitats referides a bars musicals en el carrer del Camí del Mal, es proposa l'extinció d'aquest ús restringir-ho només a establiments de restauració sense música. Respecte dels habitatges d'ús turístic, en aquest cas, en primer lloc s'introdueix la definició d'aquest ús a la normativa del POU del 4 d'agost també abans referit. Avui mateix la regulació normativa ha suposat al municipi una explosió d'aquesta oferta en el parc d'habitatges del municipi. Hem passat en 10 anys de tenir uns habitatges d'ús turístic d'uns 65-70, els que he comentat abans, que estem parlant de 1.560 habitatges d'ús turístic. Què demanarem o què intentem demanar en aquesta modificació del POU? Les places d'aparcament requerides s'hauran de situar a la mateixa finca on es situa l'activitat. Cas que això no sigui possible, es podran disposar en altres ubicacions situades en un radi de 500 metres i en les següents condicions. Aquesta és la modificació. Tenint les seves característiques del règim de tendència o explotació, es distingeixen els següents tipus: habitatge d'ús propi i habitatge d'ús turístic, d'acord amb el decret 75/20 del 4 d'agost de Turisme de Catalunya i amb les següents varietats: habitatge d'ús turístic exclusiu i llar compartida. També hi afegim els usos d'habitatge i apartaments turístics només seran urbanísticament compatibles a les zones on siguin admès l'ús d'habitatge i es sotmetran a les limitacions en termes d'edificabilitat i densitat que els hi sigui d'aplicació. Els usos d'establiments rurals situats en règim de sòl no urbanitzable tindran a les determinacions de l'article 47 del vigent text reforç de la Llei d'Urbanisme. I crec que aquest és Respecte a l'agrupació de parcel·les per a usos residencials, l'actual regulació de les zones de ciutat jardí permet l'agrupació de parcel·les, un mínim de 2 i un màxim de 6 parcel·les mínimes segons els paràmetres aplicables a cada zona. En el cas d'usos residencials, hotelers, bàsicament, imposa la condició de que l'agrupació sigui de 6 parcel·les mínimes, cosa que en el cas de les parcel·les de superfície mínima més gran
pot donar lloc a peces edificables de mides desproporcionades per a teixits d'edificació dispersa on se situen. Per modelar la transformació d'aquestes zones per a usos residencials comunitaris, es proposa una limitació dels intervals de nombre de parcel·les en els quals es permet l'agrupació parcel·lària d'acord amb els paràmetres de cada zona de ciutat-jardí, incloent-hi tant l'edificació unifamiliar com la plurifamiliar, que n'estava exclosa d'aquestes limitacions. I així mateix es determina clarament que l'edificabilitat resultant es veurà sotmesa a les mateixes condicions de reducció aplicables a l'ús d'habitatges. I el darrer, que seria el respecte a les zones de verd privat, la modificació proposa en primer lloc corregir la falta d'adequació de la clau 10E pel que fa als usos de diferents habitatges en el cas dels espais lliures en zones del centre històric de manera específica respecte dels usos hotelers de restauració i altres assimilables dintre dels usos comercials. Una miqueta resumit, perquè aquí ja... Bé, molt bé. Bueno, en primer lloc ens agradaria que féssiu arribar una felicitació per la feina feta del senyor Muri, el redactor, diguem-ho així, de, no només d'aquest estudi, d'aquesta modificació puntual, sinó que a més doncs, també per la feina que està fent, perquè a més està de baixa l'arquitecte municipal i per tant s'està doncs, carregant a sobre tota la feina, no només d'aquest tipus, sinó a més doncs, tota la corresponent a l'àrea, per tant doncs, i a més pensem, segueixo pensant, diguem-ho, que fa una feina molt bona. Pel que fa pròpiament a aquesta modificació puntual, pensem que està ben explicada, està ben posada. Només una pregunta, pel que fa als hotels, quants pàrquings es demanen? Per habitació, per no, persones? Cada 5 membres d'unitat familiar, una plaça d'aparcament. Vale, cada, o sigui, va, ocupants de cotxe, per dir, cada cinc un pàrquing, molt bé. Com que qui marca l'habitatge de la gent que pot haver-hi la cèdula de viabilitat, doncs, si en diuen 10, doncs... Dos cotxes, dos pàrquings, sí. Molt bé. Bé, doncs, com seguia dient, a més estem abordant, diguem-ho així, tres temes una mica complicats i candents, Un potser per últimament, per la... gran oferta, demanda, diguem-ho com vulgueu, d'hotels petits que van proliferant, van sorgint, diguem-ho així, aquí, a Begú, sobretot en el nucli antic. Ah, sí. Evidentment, l'augment de hotels i després també el de l'albert privat. L'albert privat, que és un problema, diguem-ho així, de moment no és que hi hagi, potser hi ha algun cas, però no encara no és rellevant, però evidentment, diguem-ho així, sí, per veïns que o tenen molèsties o el que sigui, però sobretot també per possibles nous espais, diguem-ho així, d'utilització d'aquest espai verd. Sí, hauran de complir, i a més els clients ja queden, el que se'n diria, legalitzats, no? Perquè estava tot molt en fals i és una manera que faltava la part urbanística per poder-ho portar a terme, que quedés d'una manera més entendible i marcar les condicions per propers que en puguin haver-n'hi. Per tant, doncs, en aquesta banda hi estaríem d'acord i per tant, doncs bé, només aclarir coses pel que fa als UTES. Quan es va fer la moratòria ja vam comentar, que era molt difícil regular aquestes UTES, com s'ha demostrat també en altres llocs. És igual, la mateixa ciutat de Barcelona, que potser l'Ajuntament de Barcelona és el més, entre cometes, beligerant en aquest sentit, però que s'està trobant, diguem-ho així, amb molts problemes legals per tirar endavant, diguem-ho així, prohibicions o en aquest cas, diguem-ho així, denegació de llicències. I per tant, pensem que és una bona pensada a nivell de tècnic, que bueno, en aquest moment l'únic recurs, no sé si és l'únic, almenys el que ha trobat el senyor Murgui, el trobo molt encertat, que és la regulació a través del pàrquing, i per tant doncs, ens sembla molt bé. Nosaltres en aquest sentit, el sentit de vot serà l'abstenció, perquè si la feina està ben feta,
es tenia que regular, i per tant i s'ha regulat, diguem-ho així, de forma correcta, doncs, l'extensió, per què? Pues, senzillament perquè nosaltres pensem que això no deixa de ser una modificació puntual i per tant un pedaç. Nosaltres el que sempre demanarem, ja us hi heu acostumat o no us hi acostumant, demanarem, diguem-ho així, que es compleixi amb un nou POM. És a dir, ens agradaria que l'equip de govern complís amb allò que va prometre les eleccions i per tant doncs, es posés ja la feina per elaborar, per començar, diguem-ho així, els treballs per aquest nou POM, on aquesta regulació podria ser inclús més estricta, si és que es vol ser més estricta, a través d'aquest POM. És evident que em contestareu que amb les circumstàncies actuals no es pot, etc, etc, que a més amb el pla director que la Generalitat està a punt d'aprovar, si és que s'aprova evidentment, doncs ja n'hi haurà prou i que per tant doncs esperareu, però nosaltres evidentment demanarem sempre això. No, aquesta resposta no és, Joan, la que donem nosaltres. Nosaltres estem esperant a la resolució definitiva del pla director i a partir d'aquí és quan tindrem que treballar, no amb un nou POM, no treballarem amb un nou POM, farem una revisió del pla general que hi ha ara. Si no recordo malament, fa uns quants plens, no sé si dos, tres, ja em veu comentar que faríeu revisió. Que això, en les eleccions, els únics que dèiem revisió érem nosaltres, mentre que vosaltres dèieu pla general nou. Per tant, doncs, home, per tant demanaríem, diguem-ho així, doncs, que això, per això l'abstenció. Després, evidentment, a l'equip de govern només faltaria, té tot el dret a fer el que sigui, una revisió, però nosaltres evidentment exigirem que es compleixi el que es va dir amb les eleccions. Per això l'abstenció d'aquest punt. Molt bé. Francesc? Una pregunta. S'ha tingut en compte, s'ha parlat amb les oficines de les agències immobiliàries per la feina aquest? Ara això estarà a exposició pública durant un mes i és el període de delegacions. Bueno, però com que es va, en el seu moment es va parlar de que es tindrien reunions amb les... Però no, per què només amb les immobiliàries? Home, perquè la nostra gestió és més aviat els turístics. Hem tingut reunions d'altre tipus, concretament d'aquesta modificació del POM, no. Però també hauríem de tenir hotels, bars, restaurants, a tot el sector. No, aquest també, com que aquí a un ple va tractar d'aquest tema, va dir que mantindrien reunions i... S'han de mantenir reunions amb les agències immobiliàries, però no concretament per aquesta... per el tema de l'ordenança que es va aprovar i això és un afegit més que tindran ells a complir per als seus habitatges d'ús turístic. Gestiona una part, les agències immobiliàries gestionen una part, però hi ha molt particulars que s'ho gestiona ell i és més que les agències immobiliàries també. Vull dir que és de difícil no només agafar les immobiliàries, també hauríem d'agafar tots els particulars que tenen el seu habitatge d'ús turístic. Ja ho he dit abans, hi ha altes de 1.560 habitatges. Perdona? Extensió. Val. Bé, amb els vots favorables 7 vots favorables i 4 abstencions, Jordi. Passem al punt número 6, aprovació provisional de la modificació de les ordenances fiscals per l'any 2021, expedient 2731/2020. Tracta de modificar les ordenances fiscals per l'any 2021, és una modificació molt ràpida. La primera modificació és la de rebaixar el 2% dels primers trams de la tarifa de vehicles. La segona modificació és un article de la taxa de l'impost sobre les instruccions, que lloc on deia IUIAE ha dit ICIO, és una correcció d'una errada. La tercera modificació és la mateixa ordenança, que és la del clavegram, en què la taxa de clavegram per comptes diu que es cobrarà 200 euros per habitatge, per 200 euros per habitatge i local. Ja, això local no estava en registros, aquí ho ha afegit. I l'altre també és una altra direcció d'una vegada, que és amb les llicències de primera ocupació, que
dins de la superfície computable del nombre que està a la taxa, també posem les piscines. Vol dir que l'hora de dir pagar 300, 400 o 500, són els metros, doncs la piscina també computa com a tot això. És una cosa que era d'anar. Pere? Bé, tal com diu el secretari, doncs es tracta d'aquestes tres ordenances que hi havia a l'expedient, més una altra, que és la número 31, val? La número 3 és aquest de reduir aquest 10% dels turismes en els dos primers trams, fins a l'11,99 cavalls fiscals. L'altra, la número 5, sobre l'ICIO, es tracta d'aquesta errada material, que en lloc d'ahir ha de dir l'ICIO. En la 10 s'ha d'incloure com a computable la piscina, diguem-ho així, i a la 31, que és el tema de la connexió, que només hi deia habitatge i també s'ha de tenir en compte el local. Val? Dius que en l'ordenança número 3, que és aquesta reducció d'aquest 10%, doncs són els cotxes més modestos, són els més petits, per tant, que en principi són els que en principi la gent més vulnerable doncs, utilitza. Per això hem volgut fer doncs, aquesta reducció d'aquesta taxa. Només una pregunta, el nivell de cotxes elèctrics, per dir alguna cosa, i tot aquest, també ho contempleu, alguna reducció o no? Tenim la bonificació que fins ara ja ha establerta. I aquesta no està fent. I aquesta no l'hem tocat. No. Diem això que estem, bueno, tot i que és un tema de Manel, que com bé sabeu s'estan fent, o s'haurien de procedir a executar, diguem-ho així, les dues àrees de càrrega de vehicles elèctrics. El que passa que per temes d'Endesa, diguem-ho així, doncs el tema se'ns està... Sí, cosa estranya, no trigueu, però és una cosa molt estranya, doncs s'està repassant. Bé, doncs amb aquesta estranyesa, que no, nosaltres votarem a favor. A més, estan pràcticament congelades totes, a part d'aquests canvis que són més tècnics, per tant, doncs, donarem el vot favorable. Francesc? Aprovem el punt número 6 per unanimitat i passem al punt 7è. Aprovació inicial dels pressupostos generals de la corporació per l'any 2021. Es proposa aprovar el pressupost de l'exercici del 2021 de l'Ajuntament de Cogul que puja a 11.277.500 euros amb les següents instruccions. El capítol 1, despesa personal, 3.225.500 euros. El capítol 2, despesa de béns corrents, 6.200.000 euros. Perdó, 6.200.280 euros. Despeses financeres, 26.500 euros, transferències corrents, 445.420, posta de contingència, 100.000, inversions reals, 1.240.000, i passius financers, 39.000, en despeses total, 11.177.500. En ingressos, en impostos directes, 5.923.000, impostos indirectes, 500.000 euros, taxes i altres ingressos, 2.678.500, transferències corrents, 1.006.000, ingressos patrimonials 40.000, alienació d'inversions reals 30.000 euros i passius financers 1.000 euros, total 1.277.500. 11. També es proposa aprovar les bases d'execució del present pressupost, aprovar com a documentant que se la planteja el pressupost, consultar la versió de la garantia per realitzar transferències entre capítols, donant compte en el pla, per realitzar transferències de crèdits entre el capítol 3 i 9, ingressos i amortitzacions de préstecs, a les mateixes condicions i posar al públic durant tres dies el que vull dir del pla web de la corporació. Pere. Val, dius que com tots bé sabeu que el tema de pressupostos és un tema de la intencionalitat que l'equip de govern té prevista en el proper any. Sí que us he de dir que és uns pressupostos totalment diferents del que ens podíem preveure, els podíem imaginar, com tots bé sabeu, pel tema que estem vivint, per aquest tema complicat com pot ser el Covid, no? Que no sabem el temps que ens pot durar. Hem de pensar que hi ha hagut informacions de tot tipus, des de, per exemple, el ministre Illa que deia que al desembre tindríem la vacuna,
fins a altres experts que deien que fins al 22 no hi haurà vacuna. Tot, en definitiva, és una mica incògnita i per tant, doncs, bueno, hem hagut de realitzar uns pressupostos. També us he de dir que aquests pressupostos els hem fet dues vegades, començant de zero, perquè en funció de la informació que teníem semblava que això del Covid no vindria. Llavors, amb el tema d'aquest confinament que hem tingut perimetral, doncs hem dit, això, no, això s'està allargant i s'allargarà moltíssim, per tant, refem-nos-hi i fem una cosa de contenció. Val? Però, si els haguéssim de fer buit, també us he de dir que també els canviaríem, perquè cada dia va canviant. Ja veieu com va tot el tema tant de la Conselleria com del Ministeri de Sanitat, que s'ha d'actuar el dia a dia, no hi ha més aquí. No? I per què, si ho féssim a dia d'avui, ho canviaríem? Primer de tot, perquè ahir va sortir una notícia que fins i tot és un raig d'esperança, no només per algú així està clar, que és per tota la humanitat, no? Que és els laboratoris aquests Pfizer, d'americans en col·laboració amb els alemanys, d'aquesta vacuna que sembla que va pel bon camí, per tant dona una via d'esperança. I llavors també perquè avui hem tingut notícia d'una comunicació que va fer la Generalitat de data de divendres, en la qual ens deien que podem tocar els romanents de tresoreria. Per tant, d'alguna manera, tot això, ja ho dic, a data d'avui, es confeccionarien de ben segur d'una altra manera. Val? Tot i que us he de dir que els romanents de tresoreria no es poden tocar de cap manera el que són els pressupostos. Sempre s'han de fer via modificacions de crèdit. Val? Llavors, a partir d'aquí, i sabent aquesta informació, ja us dic, d'avui mateix que hem sabut, doncs de ben segur faríem algun altre plantejament, perquè és així, el que passa que l'expedient és el que està fet, amb els informes i tot plegat. Val? El que sí, d'alguna manera, és que si realment no hi ha aquesta lletra petita, que sembla que no hi ha lletra petita, perquè també s'ha demanat a veure si això es publicaria al BOE, i diuen que sembla que no hi haurà publicació al BOE d'això, doncs sí que el que s'haurà de treballar de cares en aquest any vinent és amb aquests diners que tenim estalviats, doncs fer coses que han de ser, penso jo, importants i que d'alguna manera ens han d'ajudar a poder actualitzar aquelles deficiències que tots de ben segur que sabem que existeixen aquí del municipi de Begur i que hem hagut d'estrenyar-nos tot i sabent que existien aquestes deficiències. Val? Tot i així, aquests pressupostos que us presentem a l'equip de govern, sí que ho hem fet, si més no, han estat creats pensant en les persones, sobretot creiem que les persones més vulnerables. D'aquesta manera, per exemple, la Conselleria de Serveis Socials l'hem dotat amb el mateix import que ho vam fer durant l'etapa més dura de l'època del Covid. Tindrem més personal a serveis socials per seguir donant aquest servei més eficient i ràpid a les persones i famílies més necessitades del municipi, tal i com acabem d'aprovar fa uns moments el conveni amb el Consell Comarcal. Obtindrem menys ingressos a través de l'impost de vehicles de transmissió mecànica, no? Donat aquesta reducció que també hem aprovat a les ordenances fiscals, que són aquests vehicles de menys potència, per tant, de més modestos i, per tant, en principi, que s'afecten més a les famílies que siguin més vulnerables. També ajudarem a les famílies, subvencionarem o ajudarem fent unes ajudes en els IBIs dels habitatges més modestos. Concretament, serà un 10% al complir una sèrie de requisits i condicions. Es crea una partida del Club de la Feina, que està dotat en 10.000 euros. Aquest és un servei d'assessorament i orientació on les persones que busquen feina o volen millorar-la troben el suport tècnic i els recursos materials necessaris per dur a terme aquest procés. En el capítol 4 de despeses, com haureu pogut veure, que és on es defineixen les ajudes i subvencions de l'Ajuntament, creix un 21,48%, per tant, no està gens malament.
Hem previst, en el pitjor dels casos, tenir menys ingressos a l'ocupació de via pública i a la recollida de deixalles industrials. Si la situació, lògicament, a nivell sanitari no millora, farem el porreteig tal com ho hem fet en aquest, en aquest any. Val? Hem fet en aquest exercici. Tot i aquesta, en aquest pensar, diguem-ho així, en aquesta població, en aquestes famílies, hem de pensar que l'equip de govern no ha renunciat tampoc a invertir per la millora del nostre municipi. D'aquesta manera es puja la partida dels projectes tècnics un 25%, vale? Fins a arribar als 100.000 euros. Intentarem en aquest proper any doncs, estudiar en l'S1 per trobar sortides als habitatges de protecció oficial i a l'S18 per estudiar la sortida de la zona del camp de futbol. Sortirà el concurs i per tant l'haurem de pagar de l'esperat, diguem-ho així, projecte de la Font de Baix, que l'hem dotat amb 350.000 euros, no? Aquest és un projecte que aquí sí que estava compartit per tots els grups municipals i no sé si va passar ple que varen fer l'aprovació de les bases, doncs que, bueno, que tothom va estar-hi molt d'acord que era una cosa molt desitjada. S'invertiran 400.000 euros en la millora de l'enllumenat públic. Bàsicament es tracta de la substitució de les bombetes, diguem-ho així, incandescents per la tecnologia LED, no? Hi hauria d'haver, que de ben segur hi serà, un estalvi energètic i, per tant, econòmic, i acabarem modernitzant doncs, el parc lumínic del que és el municipi. Seguirem apostant per la seguretat de les persones i dels habitatges. Així tornem a posar 200.000 euros més per crear les franges de protecció pel risc d'incendi. Aquestes franges, per la vostra informació, vàrem tenir reunió amb el Consell Comarcal, concretament amb la Mariona i no recordo l'altra persona, com es diu? La Mariona, la Marta i en Marc Albert. No, doncs devia ser la Marta, ara no me'n recordo. La Marta Gurgefo. I teòricament... Perdona, l'Alícia. Doncs això ja està en tant, ja vàrem tenir reunió amb les empreses que han sortit guanyadores del concurs, amb qui portarà la direcció de l'obra, tot està ja a punt, diguem-ho així, per a fer el plantejament in situ i procedir a l'execució del mateix. Però ni posem 200.000 euros més per tenir suficients diners, diguem-ho així, per poder-ho fer tot. Primer de tot, primem aquesta seguretat que us deia de les persones i dels habitatges. Això sí, hem de baixar partides en aquest pressupost, partides, i els hem baixat amb tot el relacionat amb festes, com haureu pogut veure. Aquestes seran les últimes activitats a fer-se si és que acaba arribant aquesta tan desitjada normalitat. No? Així s'han baixat la partida de festes, de Fira d'Indians, del Consell Municipal d'Esclanyà. Haureu pogut veure que hem creat l'aportació a l'Associació Festival Internacional de Cinema, que l'hem dotat amb 20.000 euros. L'equip de govern hi creu. Creiem que serà una promoció important del nostre municipi. S'ha dotat la regidoria de participació ciutadana amb 3.000 euros. Compte que participació ciutadana no vol dir pressupostos participatius, eh? És diferent. Volem que determinades decisions, diguem-ho així, doncs el ciutadà hi pugui dir la seva, què en pensa. I també haureu pogut veure que només en el cas que sigui necessari, i pel que sembla no serà necessari, per fer el quadre, diguem-ho així, d'aquest pressupost, hi havia la possible petició d'un préstec d'un milió d'euros. Heu de pensar només una cosa, que les inversions del capítol 6, que estan fetes per contracte, per concurs, millor dit, que són el projecte de la Font de Baix, les franges de protecció i les millores d'enllumenat, només aquestes ja pugen 950.000 euros. Per tant, d'alguna manera aquest préstec, si es hagués hagut de fer, hagués estat a compte d'aquestes inversions d'aquest any 2011. Jo suposo que no m'he volgut dir res de partida per partida, he fet una espècie de resum. Suposo que tindreu alguna cosa que voldreu aclarir, preguntar, demanar. A partir d'aquí sí que us deixo el torn a vosaltres perquè pugueu doncs, dir la vostra i poder resoldre dubtes que hi puguin haver.
Moltes gràcies. Perdó. Sí, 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 davant. Moltes gràcies. Aviam, en primer lloc, sí, quatre o vuit preguntes per aclarir. En el capítol 1, pel que fa al capítol 1, es té en compte la valoració de llocs de treball? És a dir, se suposa que per valoració hi ha d'haver-hi un increment en la despesa i per tant hi és, això? Sí, sí, en tot cas, sí, fem... Si me'ls vols preguntar totes i després et va... Bueno, com sí, sí, va, va millor, no? Jo dic així, i si me'n descuido alguna, Joan, m'ho dic, sí, sí, recordes, eh? Sí, home, sí. Vale, doncs això, aquesta és la primera. Segona, ja la neteja de les escoles no hi ha cap increment. Llavors tenim entès, segur, hi ha d'haver-hi més mesures de neteja en les escoles i, per tant, seria lògic que hi hagués un increment en aquesta partida. No sé si és que està en una altra o no l'heu considerat. Això ja ho has explicat, vaig mirant, les coses que ja has explicat, no veiem l'aportació a la Federació de Municipis, que ens hem adherit, i no hi és, hi ha la de l'associació, però no hi és la de la Federació de Municipis, i tampoc hi és la de l'AMI. No sé si és que està en una altra llista o hi ha de ser-hi. Bé, l'Associació de Comerciants i el Festival de Cinema ja has explicat. Després, si em permets, després de contestar aquestes preguntes, després m'agradaria fer un comentari sobre aquests pressupostos. La bonificació de la taxa d'escombraries, no sé si està previst, jo no ho he vist aquí, perquè només hi ha una sola bonificació, que és per jubilats, per persones jubilades. No sé si aquí es pot ampliar o està previst ampliar-la a famílies amb pocs recursos, bonificacions estem parlant, No sé si en algun lloc està previst o si va a la partida d'ajuts a famílies, etc. Però potser seria bo ja posar-lo aquí a la bonificació aquesta i per tant, o sigui, ampliar la bonificació. Però bé, i si la tenim en un altre lloc, benvinguda serà. També per el que has explicat del prorrateig aquest que ja es va fer de recollida d'escombraries a bars, restaurants, etc., via pública, etc., preguntar també si està previst aquest període de temps que s'ha tancat, que estan tancats, que al màxim doncs, poden fer el takeaway, si això també està previst, ja sigui en els pressupostos del 2020 o ja sigui ajudant en el 2021, està previst aquests mesos també si hi haurà prorrateig d'aquestes dues taxes. Bé, pel que fa a inversions, ja has explicat les inversions que hi ha, per tant, doncs, són inversions, diguem-ho així, tal com has explicat. No, després ja farem comentaris també més endavant. Pel que fa a ingressos, els ingressos pràcticament estan iguals. Baixa l'impost de vehicles, però no baixa res més. Jo no sé si seria bo pensar que hi haurà una baixada d'ingressos per IBIs, ja sigui per impagats, que n'hi haurà, o ja sigui perquè el nou pla director, diguem-ho així, imposarà, diguem-ho així, unes requalificacions que voldrà dir que també, que aquí, diguem-ho així, també hi haurà una baixa. El mateix amb plusvàlues o amb taxes de construcció. Per una altra banda, com tu bé has dit, hi ha aquesta nova normativa que s'aprovarà en el que podrem fer servir els estalvis, diguem-ho així, que tenim en el banc. Però també, a més, la Generalitat ja també ha assenyalat i ha dit que hi haurà, en el Fons Català de Cooperació, també hi haurà un increment per municipis. Això també va sortir, no sé si fa una setmana o alguna cosa així, no està escrit, no està encara, per tant, però sí que tingueu en compte que hi haurà aquesta pujada. Jo, de moment, amb aquestes preguntes ja faria també, bueno, el crèdit ja ho has explicat, que en teoria, diguem-ho així, hi és, però si tot va bé no es demanarà, perquè suposo que quan trobem l'estat de comptes, diguem-ho així, el romanent de tresoreria, doncs és el que s'utilitzarà, per tant, doncs ja està contestat.
I després, doncs, si em permeteu, doncs, sí que m'agradaria fer un comentari sobre els pressupostos. Val. A veure, en el capítol 1, la valoració de llocs de treball sí que està contemplat aquí. Val. Pel que fa a la neteja de les escoles, que deies, sí que cal pensar que això en aquest any ja hi era, perquè pensem que des del mes de març ja hi era, i per tant està adequat a el que és la realitat existent. No s'ha hagut de fer cap modificació de pressupost. Però puc contestar un moment això? Sí, sí, volia que comentessis, Gemma, si no li ho comento sí que, jo. Sí que s'està netejant més hores les escoles, perquè al migdia hi ha una intervenció de neteja que abans no hi era. Val? El que passa que l'empresa de neteja cada any es veu que donava una sèrie d'hores a l'Ajuntament. Sí. Llavors el que s'ha fet és, les hores d'aquest any 2020, que no s'han gastat, que no s'han gastat cap, ens han deixat sumar-les en el 2021. Per tant, hem sumat les dues i es miran que estan al llarg d'aquest any, d'aquest curs, diguem-ne, ens han permès fer això a l'empresa. I no per tant, la despesa no sé si quedava igual o gastant molt semblant. Bueno, sí. No, sí, però és cert que en el contracte hi ha una sèrie d'hores i els hi han com obligat a dir... Sí, perquè no els havien fet, no els havien fet. No els havien fet i ens han permès ajuntar els dos anys. Llavors sí que s'ha augmentat el número d'hores, però la despesa no ens ha implicat. Ara que anàvem a felicitar l'empresa aquesta. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Sí, clar. Com has estat una feina, això. Vale. Llavors, has preguntat per què no hi havia el tema de la federació i de l'AMI. Bé, cal pensar que, com tu bé saps, sí que hi ha un calaix aquí de sastre en el capítol 4 per aquelles ajudes, subvencions, i per tant, doncs, sí que és veritat que aquí no hi és, mirarem de recordar el proper any de poder incloure, però sí que d'aquí es trauran d'aquest capítol 4. A veure, taxa d'escombraries... Ah, sí, dius que no estava contemplat en el pressupost per gent necessitada i tal. Aquí sempre hem de pensar, diguem-ho així, que hi ha el tema de serveis socials. Sempre els serveis socials acaba analitzant cas per cas, individualitzat, i per tant acaba actuant amb el que creuen ells com a professionals que hagin de fer. No? Això no ha de representar cap mena de problema. El prorrateig amb la taxa de l'oferta... Ai, de l'oferta... De l'ocupació seria pública, ja pensava en termes bancaris. Jo ho veig, eh? De l'ocupació de via pública i el tema d'escombraries. A veure, de cara a l'any que ve, sí que hi ha, si t'hi fixes, sí que és el mateix import que hi havia aquest any. Per tant, aquí, si mirem amb l'any 2019, sí que hi ha la baixada corresponent. Per tant, sí que ho hem tingut en compte aquí. Bueno, perdona, Pere, no, jo preguntava si es va fer a l'estiu. Jo preguntava si teniu previst, ara aquests mesos que s'ha tancat... Es va baixar un 50%. Llavors, el tema és el prorrateig, o el que vàrem dir nosaltres de baixar aquest 50%, de cara a l'any que ve, també s'ha previst d'aquest 50%, si és que es continuen donant, diguem-ho així, les condicions que esperem que no ho siguin, esperem que això pugui aclarir, però per si de cas és així de clar. Per tant, sí que és un 50%. No van fer el prorrateig exacte de dir, a veure, el Ministeri de Sanitat quants dies va dir que havien de tancar, un mes i mig a la primavera, i ara no s'ha fet així, sinó que van fer aquest 50%. Llavors, en tema d'ingressos, el tema dels IBIs que deies o d'impagats que hi podien veure. Sí que és veritat que hi ha el PDU, aquest PDU que diuen, o dieu, que així amb les reunions mantingudes en breu ha d'estar aprovat. Sí que si ens hi hem de fer front aquí, de la mateixa manera que hem fet front aquí, hem de saber a veure l'abast com acabarà de resoldre, diguem-ho així, i després seran menys ingressos que podrem tenir. No sabem, aquí sí que no podem quantificar-ho, sí que podríem haver fet un número aproximadament, però bueno, com vingui també ho acabarem resolent. Està claríssim que sí.
alguna cosa més? De pregunta no, però si m'agradaria comentar, diguem-ho així, el sentit de vot i demanar alguna altra explicació més, si em permeteu i em deixeu. Bé, el senyor regidor d'Hisenda ja ha declarat que quan es fan els pressupostos és el sentit del que faran, és l'explicació, diguem-ho així, més clara del que pensen, del que pensen fer i del que pensen tirar endavant en el poble. Jo estava expectant i esperava diguem-ho així, amb expectació aquest pressupost, no tant per la dificultat, perquè ja ens ha explicat bastament que el del Covid, evidentment, no només en l'Ajuntament de Begur, i té tota la raó, sinó a tots els ajuntaments i a totes les administracions, afecta i afectarà molt en aquests pressupostos, però deixeu-me fer, diguem-ho així, aquella comparança com els meteoròlegs, no? Que quan hi ha tormentes, tempestes i mal temps, etc., és quan disfruten més. Això no vol dir que els agradi mullar-se, no? Però, i que evidentment no vol dir que els agradi que hi hagi temporals sobre nostre, però és quan disfruten més. Llavors aquí jo penso que un regidor d'Hisenda, la seva vàlua precisament es demostra en èpoques de crisi, en èpoques on van mal dades i per tant és quan s'ha de jugar més o s'ha de saber jugar més, ha de ser potser més agosarat i per tant doncs mostrar, diguem-ho així, més imaginació. I la veritat és que jo, tot i acceptant la dificultat, perquè és molt difícil, jo ho accepto, tot i acceptant la dificultat, és clar, jo diria que aquests pressupostos són una calcada, diguem-ho així, dels pressupostos del 2020. Jo no volia fer comparances amb l'exercici anterior, perquè pensava que precisament hagués sigut una mala jugada, diguem-ho així, pensar en el 2020 o 2019. Però esclar, és que pràcticament és igual, amb matisos, evidentment. Hi ha millores amb els ajuts, tal com ha explicat, amb els ajuts a les famílies, que celebrem, diguem-ho així, que hi hagi aquesta puja, que l'entenem i que a més a més hasta potser caldria o caldrà segurament, també suposo que ens dirà que és una partida que està oberta, imagino, i ben fet, i per tant doncs està bé. Però a part, diguem-ho així, de matisos, pràcticament és calcat el 2020, amb una diferència, evidentment, són les inversions, aquestes inversions d'aproximadament 1 milió d'euros, entre 900 i 1 milió, que ja són inversions, diguem-ho així, que venien, tal com ha explicat, ja venien, diguem-ho així, donades a l'enllumenat, quan es va fer el concurs ja es va dir que aquesta inversió, diguem-ho així, es faria, franges també, ens ve d'altres anys, i evidentment doncs la font de baix. I a més, evidentment, doncs hi ha aquesta petició, que també ens ha explicat, que ojalà no s'hagi de demanar, d'un crèdit d'1 milió d'euros. Jo penso que era el moment, diguem-ho així, de ser valents. Avui, entre avui i la setmana que ve, pràcticament tots els pobles del Baix Empordà aproven els pressupostos. No tots, evidentment, però diguem-ne que els pobles, diguem-ho així, amb pressupostos elevats, diguem-ho així, estan aprovant pressupostos. Tots tenen les mateixes dificultats, absolutament tots, les mateixes, exactament igual. I totes estan aprovant mesures que es veuen reflectides a sobre el pressupost en quant a ajuts no només a les famílies, que aquí ja hi és, sinó a més també a empreses, comerços, bars, restaurants, autònoms, etc., etc., que aquí no hi és. Faig poques, només quatre dades significatives. Promoció econòmica, una pujada de 10.000 euros. És a dir, en el moment en què hem de recolzar el comerç, l'empresa, etc., etc., nosaltres fem una puja de 10.000 euros. La considerem, diguem-ho així, que ridícula. Aquí hauríem d'afegir, evidentment, el Club de la Feina, que evidentment també va destinat a aquesta gent que trobi feina, per ajudar a trobar feina, etc., etc. Seguim considerant-la molt petita, molt justa i molt ridícula. I a més, i m'he de referir,
no veiem en el pressupost, diuen que sí, que més endavant es farà i més endavant miraran, però no veiem reflectit en el pressupost ajudes al comerç, ajudes als bars, restaurants, ajudes a la petita empresa, ajudes als autònoms. Jo vull recordar que se'ns va acusar a nosaltres de fer propostes il·legals quan vam proposar, diguem-ho així, ja aquestes ajudes a través de modificacions de crèdit, a través de modificacions de les taxes, de les ordenances, etc. I se'ns va dir que no podia ser, que érem uns il·legals. Avui, aquesta setmana, empreses, petites empreses, bars i restaurants de pobles veïns estan rebent en aquests moments subvencions. La quantitat és igual, perquè poden ser petites o grans. La qüestió és la intenció. Estan rebent aquestes subvencions perquè precisament en aquell moment es van aprovar tot allò que demanàvem que es podia aprovar. I ens van dir que no. I en aquests moments, en aquest pressupost, no hi ha reflectit absolutament res d'això i estarem esperant a que el mes de febrer, si tot va bé, si fa bon temps, el mes de febrer aprovem o a l'estat de comptes hi hagi romanent de tesoreria positiu i després potser podrem aplicar, diguem-ho així, el 2021 aquestes ajudes. És a dir, haurem perdut el 2020, les nostres empreses petites, els nostres autònoms el 2020 no han rebut pràcticament res, han rebut bonificacions de via pública, han rebut una bosseta amb mascaretes i el líquid aquest, però no hi ha cap més ajuda. Per tant, ja hem perdut el 2020. I ara ens estan proposant esperar a rebre a través de pressupostos, de modificacions, etc, etc, esperar, se suposa que més o menys serà sobre el febrer-març, esperar, diguem-ho així, que hi hagin aquestes possibilitats, diguem-ho així, de modificacions de crèdit perquè arribin aquí. Per tant, els estem dient a aquesta gent que esperin, a part de perdre el 2020, que esperin el febrer-març. Jo suposo que és una mesura també d'estalvi. És a dir, el febrer-març la meitat ja hauran tancat, ja no hi seran. I per tant, doncs, evidentment, si ara hi ha la possibilitat de 100 establiments, doncs se suposa que a febrer-març hi haurà 50 i per tant és un estalvi. Tal com ha explicat el regidor, i té tota la raó, no està encara aprovat, no està escrit en el BOE, però sí que evidentment alguns ajuntaments en aquests moments ja han posat sobre la taula amb el pressupost, han posat partides, diguem-ho així, destinades directament en aquí fent servir o preveient que faran servir el romanent de tresoreria per despeses no estructurals. I això hi entra tot el Covid. Hi entren ajudes, hi entren subvencions, etc. Se'n dirà i m'adalanto que això encara no pot ser perquè hi hauria un informe negatiu, segurament hi hauria un informe negatiu de l'interventor, que seria el mateix que se'ns va dir fa mesos, perquè això encara no està, diguem-ho així, escrit i a més, doncs, i per tant s'ha doncs, d'esperar, diguem-ho així, que estigui aprovat, segellat, per duplicat i estigui present. I això no és ben bé cert, es pot utilitzar, inclús amb informe negatiu de l'interventor, que fa bé de fer-ho, perquè s'ha de curar amb salut. Perquè el màxim que podria passar en el cas de que això no es donés, en el cas de que no s'aprovessin aquestes reglamentacions, el màxim que podria passar és que no complíssim amb la regla de la despesa. I com no es compliria amb la regla de la despesa, el senyor interventor hauria de fer un informe en el que s'expliqui que quan es liquida el pressupost, evidentment, caldrà pels següents exercicis comptables fer algun pla diguem-ho així, per rescatar els calés que en teoria, els euros que en teoria no han estat ben fets servir. Aquests plans, hi ha molts ajuntaments, diguem-ho així, que els han tirat endavant. És més feina per l'interventor, és més feina per ell, perquè necessita d'informes, etc, però
són relativament fàcils, diguem-ho així, de complir i de tirar endavant. I pensem que en aquests moments de crisi i d'una crisi molt important és el moment en què els calés, en comptes del banc, han d'estar, no diré com allò en Cruyff que li deien Van Núñez, al camp, però sí que diré que han d'estar a la butxaca d'aquests emprenedors, d'aquests empresaris petits, d'aquests autònoms, d'aquests comerços, bars i restaurants. I segueix sense aparèixer enlloc. 10.000 euros més de promoció econòmica i 8.000 euros pel Club de la Feina. Esperarem, esperarem, esperarem. I anar esperant, hem perdut el 2020 i perdrem doncs, tots aquests mesos, diguem-ho així, fins a febrer. Un altre cop patim, diguem-ho així, de contenció quan, en èpoques de crisi sobretot, la contenció a vegades significa anar directament al cementiri. I després també vull assenyalar una altra paradoxa, que ja la vam assenyalar, En aquest pressupost es quadra amb 1 milió d'euros d'un possible crèdit, que ja ens han explicat que no el demanaran, no el demanaran. Escolta, igual el demanen, perquè esclar, no sabem els ingressos, aquests ingressos són els mateixos, menys aquesta petita variació, són els mateixos que l'any passat, els mateixos. Sabent que no seran els mateixos, perquè ho sabem. No sabem la quantitat, no sabem si seran 100.000 menys o 500.000 menys, no ho sabem, però sabem que seran menys. I resulta que tenim 1 milió d'euros amb un crèdit i he de recordar, i ho sento perquè ho he de recordar-ho, que en comptes de posar calés en el comerç, els autònoms, en els bars i restaurants, es van posar calés als bancs. Es va pagar 600.000 euros de dos crèdits, en què els interessos eren irrisoris, ridículs. I encara no sabem per què. Bueno, doncs per baixar l'endeutament. Doncs per baixar l'endeutament, si que em corregeixi l'interventor, no sé si era d'un 8% en aquell moment, doncs hem baixat a un 3%. He de recordar que l'endeutament permès és de 125%, és a dir, estava 8%. Doncs per baixar del 8 al 3 vam deixar 600.000 euros que en comptes d'anar a les butxaques dels ciutadans de Begur, doncs anessin en els bancs. I ara, la paradoxa és que ara, potser, ojalà que no, però potser haurem de demanar un crèdit d'un milió d'euros. Un crèdit d'un milió d'euros que, evidentment, els interessos doncs, seran els que seran. Seran baixos o alts, és igual, però seran els que seran. I és una paradoxa del tot ridícula. El senyor regidor diu que aquests pressupostos, doncs, evidentment, es poden, hi haurà modificacions. Home, només espero que hi hagi modificacions el més ràpid possible, i si pot ser per demà, millor. Però vull dir que és evident que hi haurà moltes modificacions, espero, i les aplaudirem, i les recolzarem, espero que aquestes modificacions arribin el més d'hora possible, però evidentment ja arribant molt ràpid, ja arriben tard, ja arribaran molt tard. També voldria perdoneu. Jo crec que caldria, jo m'agradaria fer-vos una proposta. Que evidentment em votareu que no i em direu que no, però jo penso que la proposta ha de ser retirar aquests pressupostos. El mateix regidor d'Hisenda ha dit que avui els faria diferent, Per tant, escolta, retirem aquests pressupostos, els tornem a fer i ens agradaria moltíssim que es veiés reflectit tot això que diem.
És a dir, està molt bé els ajuts a les famílies i està molt bé que aquesta partida estigui oberta. Totalment a favor i totalment favorable a aquesta proposta. Però aquí no hi ha absolutament res per promoció econòmica. No hi ha res per als treballadors, no hi ha res per les empreses. Per tant, ens agradaria, diguem-ho així, que això es retirés i es tornés a fer aquest pressupost. És evident que si no, el vot evidentment ha de ser total i absolutament contrari. I li demanaria al regidor d'Hisenda que en temps dolents, en temps de crisi, fa falta ser una mica més agosarat. Ja tenim, jo li vaig comentar un dia, que tenim la mania de substituir els tècnics de la casa. El senyor interventor ha de ser, i em permetrà que faci una mica de... el senyor interventor ha de ser garrepa. És aquella persona que, a part de saber la llei, ha de contenir, ha de ser molt prudent. I en canvi el regidor d'Hisenda és al revés, ha de fer de polític, ha de fer de regidor, no ha de fer d'interventor. I és el que evidentment ha de proposar coses que siguin una mica més valentes de les que avui, per exemple, en aquest pressupost preveu. No estem parlant de fer despeses, no estem parlant d'inversions, de fer inversions, en fi, d'aquestes que siguin molt importants o molt grans perquè després no es facin servir. Estem parlant d'atendre precisament a la gent més necessitada. Serveis socials, estem parlant sobretot d'empreses, comerços, bars, restaurants, autònoms. I això en aquest pressupost, evidentment, no hi són. I la perspectiva d'esperar, fixeu-vos-hi, esperar, anem a esperar, es va esperar el 2020. El 2020 l'hem perdut, no hem rebut ni un duro, ningú ha rebut res. Els ajuntaments veïns estan en aquests moments repartint el que es va aprovar en aquell moment, que resulta que era il·legal. Doncs resulta que no ho era. I ara, evidentment, esperarem des de saber quan, a fer modificacions per rebre quan. Quan alguns ja estiguin tancats i per tant ja necessitin aquesta ajuda. Per tant, el nostre vot, evidentment, serà un no rotund. Vale, a veure, jo el primer que s'ha dit és que al regidor d'Hisenda li falta imaginació. Vale, jo a la defensa dels pressupostos de l'any passat vaig intentar explicar a la gent del públic, no al cap de l'oposició, Joan Lobreiro, com es feien els pressupostos. I dic, no al cap de l'oposició, perquè ell ha estat 4 anys, com a mínim amb mi, i 4 més, quan ell era alcalde de regidor d'Hisenda. Per tant, ell sap ben bé que uns pressupostos hi ha una sèrie de capítols que estan blindats, com pot ser el capítol 1, capítol 2, i capítol 3 i capítol 9. Aquests els tenim blindats. Llavors sí que en el capítol 6, que són els de les inversions, sí que d'alguna manera aquí es pot fer servir aquells diners, vale, per fer coses, igual que el capítol 4. Ja m'ha explicat, i bé, de totes maneres està clar que vostè és la defensa del seu no rotund i absolut que ha de fer, però d'alguna manera nosaltres és les inversions aquestes que estem fent, que és allà on te podem jugar, doncs venen donades per concursos. Sí que li dediquen el capítol 4, eh? El capítol 4 també hem pogut fer una cosa, el creixement és d'un 21,48%, suposo que això ja ho ha pogut veure. Val. Sí que em diu que promoció econòmica només pugen 10.000 euros, i és veritat, són els 10.000 euros més el tema del culte de la feina, que també està lligat al tema de promoció econòmica. Ajudes a les empreses, d'alguna manera vostè sap, com tots sabem, que l'Ajuntament, si un deure que té és ajuda amb el que pugui a les empreses, que d'alguna manera sí que aquestes que s'han vist afectades pel tema de Covid i que la llei doncs d'alguna manera obligava a tancar, sí que fem el prorrateig tant d'escombraries o de via públiques, que són els sectors més afectats
o són els sectors directament afectats per això, i a les persones ni en parlem perquè n'hem estat parlant de que sí que hem mirat les persones. També ha comentat que altres pobles en els seus pressupostos fan servir romanents de tresoreria. Jo li he de dir que això no és possible, si més no, amb la gent que a mi m'assessora i em diu, ara vostè com que va per lliure moltes vegades, doncs suposo que sí que és possible de fer-ho, però a mi m'estan dient que no és possible. És que si em diguessin que no, pel centre del poble podem circular i no hi podem circular. Val? Per tant, no és possible, no és possible, no els podem fer servir. Què més voldria? Què més voldria? Vostè em dirà com faria uns pressupostos, vostè que ha estat 8 anys regidor d'Hisenda, demanant més despesa i ingressant menys. Vostè m'hauria d'explicar-ho molt bé, perquè llavors no quadren. Hi ha la paraula aquesta quadrar i aquí seria impossible de quadrar. També ha utilitzat el tema de l'amortització dels dos crèdits aquests que es van fer, de les inversions del 2008 i 2009, si no recordo malament, val, en la qual sí que és veritat que hi havia rumorologia de gent entesa que estava dient que s'utilitzarien aquests romanents, que l'Estat ens els demanaria perquè no se sabia llavors, i vostè ho sap com jo, no se sabia llavors com se pagaria tot aquest deute. Sí que la Unió Europea ha fet el que ha fet i per tant ha estat diferent, però en aquell moment era una cosa que circulava i no eren fake news com vostè va definir. La llei llavors permetia fer aquestes amortitzacions i varen creure que era la cosa més oportuna. Diu retirar els pressupostos perquè no hi tenim res pels treballadors. Això han estat les seves paraules. Sincerament, estem parlant del 21,48% del capítol 4, que són les ajudes, però bueno, suposo que no ho té en compte, però bé, és igual, és el paper que li toca fer i ho tinc claríssim, no? I fins i tot ha dit que el tècnic ha de ser grepa i el regidor d'Hisenda ha de ser agosarat. Ell ha de proposar incentivar la despesa. Vostè ho va fer quan jo hi era amb vostè i jo els hi faig amb ells. Precisament el que els intento és contenir, perquè si no, saber gastar, aquí em penso que tots en aquesta sala en sabem molt de gastar, però hem de cenyir-nos el que tenim. No podem més estirar el braç que la màniga. Val? Llavors, ja ha dit el seu sentit de vot, està claríssim que ja, com he dit abans, li toca fer el paper que li toca fer, però sí que vull deixar molt clar que d'alguna manera els diners s'han d'utilitzar, i tant, ja ho dic, els utilitzaríem, no, només faltaria. Fins i tot avui m'he fet treure els saldos que tenim en el banc perquè d'alguna manera es pugui veure que no és per falta de diners, sinó és per falta que la llei no ens deixi utilitzar. Però bé, aquí sabem que tothom mira pel seu costat, tothom ha de fer, com he dit abans, el paper que li toca, però el que sí és veritat, és veritat. I el que d'alguna manera volem esbiaixar la veritat, doncs aquí ja no hi podem entrar. No. Jo no tinc res més a mi. Francesc, com vulguis. Bé, bueno, nosaltres creiem que són uns pressupostos continuistes. Sí que hi ha, sí que s'ha pregut fer inversions. Nosaltres tenim unes preguntes per fer, però com que ja ens ha explicat que el remunerament no actualment es deia que sí, ara que no, i ara possiblement que sigui que sí, i com que no estan reflectits en els pressupostos, doncs, doncs no sabem que, si es podran o no es podran, no? Volíem saber la quantitat, vull dir que amb què se destinarien, no? Per tant, aquesta part ja el deixem pendent amb les modificacions de crèdits que pugui haver-hi l'any que ve. Després hi havia preguntes que ja han sortit, que ja ha fet l'Esquerra Republicana, per tant no les tornaré a repetir. L'únic que volia que a veure si m'ho podien explicar és, com que no sabem, com he dit abans, les persones que tenen ajudes per problemes econòmics, doncs, a veure aquests 70.000 euros que està previst en els pressupostos,
com es poden, com es van distribuïts. I després les aportacions, si poden explicar una mica les aportacions de, a les entitats sense ànims de lucre i les ajudes a les famílies. I les mesures que heu per la pandèmia suposo que són les mateixes que s'ha pres fins ara, i poder ser tindran que actualitzar més endavant, depèn com vagi la pandèmia. Per tant, el nostre vot serà abstenció. Bon. A veure, pressupostos continuistes. Com ja he dit abans, Esquerra Republicana, els pressupostos, hi ha un sèrie de capítols que no ens permeten cap tipus de moviment, com és el capítol 1, que és tema de sous, com és el capítol 2, que és tema de manteniments, vale? De les diferents conselleries, com és el tema del capítol 3, els interessos, com és el tema del capítol 9, que és les amortitzacions dels préstecs que tenim. Aquí no podem, aquí sí que són pales comptades, és el que hi ha i aquí ens hem de seguir. Difícilment, en tot cas, com bé saps, en tot cas s'han de fer a vegades modificacions de crèdit per augmentar, per exemple, les partides que tu portaves de temes de manteniment de via pública, perquè bueno, hi ha actuacions que s'han de fer, no hi ha més remei, i ho acabem fent. Val? Per tant, continuistes en aquest sentit, sí, l'únic marge de joc que podem tenir és en el capítol 6, que són el tema de les inversions, que són aquestes que tenim aquí previstes. Sí que és veritat, i que ho has dit, que els romanents no estan reflectits en el pressupost, no es poden reflectir, com a mínim és la informació que ens arriba que no es poden reflectir. A partir d'aquí jo ja no puc dir-ho de cap més manera, però si ens diuen que no es pot, no es pot, no ho farem, diguem-ho així, val? Ja has dit en què es poden destinar. A veure, ja ho he dit abans amb el tema del resum, com he fet la presentació, que hi ha una sèrie d'infraestructures aquí, les quals creiem que estan en un estat que s'haurien d'actualitzar per poder-los mantenir. I són serveis bàsics, no són serveis que podem dir de superflu, sinó que són serveis bàsics. Ens podem imaginar que pot ser des d'abastament d'aigua potable a servei de clavegram, coses d'aquestes que fa anys que estan en un estat que sempre hem d'anar fent molt de pedaços i, per tant, que bueno, ho hem d'acabar de discutir indiscutiblement, però serien unes àrees d'actuació en les quals hi podíem entrar. Però sí que, com bé tu has dit, en el cas que quan es facin modificacions de crèdit, doncs ho farem. En quant a serveis socials i ajudes per a les famílies, està clar que són són partides que són molt properes entre elles. Sí que, tal com ha dit abans la Maite, doncs no es pot fer, no es pot dir que a qui es donen, ni com es donen, ni cap cosa d'aquestes. El que passa que sí, que el tema dels assistents socials, ells fan la seva feina, fan els seus informes, i a partir d'aquests informes s'acaben donant les seves ajudes. Això sí que funciona d'aquesta manera. No, per això que si estigués en el portal de transparència, doncs ja la... Ja es veuria que... Bueno, no cal dir noms, ni la quantitat que se li dona a una persona, ni res. Però se pot dir, mira, que hem ajudat a aquesta persona per problemes d'aigua, per problemes de llum, o per que sí, no? Sí, no he vist, i ho dic sincerament, no he vist mai informes d'aquests, o com a mínim ara no els recordo, informes de serveis socials. No sé si estan tan especificats com tu estàs dient o com funcionen, però bueno, tot el que es pugui publicar indiscutiblement que no és una cosa que nosaltres ni molt menys acabem dient tu en aquest sí, en aquest no, ja saps com funciona això, almenys els acaben determinant si aquella gent és mereixedora o no del tema d'ajuda. Jo volia fer una petita intervenció per al no tan rotund del senyor Loureiro davant d'aquests pressupostos, i també ens ha parlat del capítol 6, del capítol d'inversions, ho ha fet amb el to, per mi ha estat totalment desafortunat tota la seva intervenció, però sobretot hi he notat despreci en el sentit de quan ha parlat de lo de les franges, lo de les llums, lo de... I sobretot m'ha xocat més ha sigut quan ha parlat de la Font de Baix. Vostè ens ha parlat abans de que nosaltres i les altres formacions polítiques
quan hi havia les eleccions, estàvem en campanya, parlàvem del tema d'un planejament general nou o d'una revisió. Bueno, ho ha repetit 25 vegades. Jo sí que aquí, amb el tema de la Font de Baix, és una cosa com vostès la donen com una cosa que està feta així, pim-pam, és una facilitat de fer les coses. Recordo que vostè i algun del seu equip de govern, de la seva formació política, se'n van fer un tip de dir que tenien ja la primera pedra de l'ambulatori. La primera pedra ja estava posada i ja estava sobre la taula, que estava tot a sobre la taula només per començar l'obra. Això m'he estat de dir-ho moltes vegades, però avui sí que vull deixar-ho clar, que aquest projecte de la Font de Baix no hi havia res. Res és res. No hi havia res, fins i tot, que s'ha hagut de fer una modificació del pou perquè tal com estava no es podia fer res. I a mi aquest despreci que ha fet el senyor Loureiro m'ha molestat moltíssim. I m'ha molestat moltíssim la manera que ataca aquest equip de govern. Vostè cada vegada convida en aquest equip de govern a desobeir en els tècnics, a l'interventor, en el secretari, a que anem per lliure, a que siguem més valents. Els diners, senyor Loureiro, no són nostres, són dels ciutadans de Begur i d'Esclanyà. Per tant, hem de vetllar pel seu bon sistema de fer-los anar i no fer-los anar com vostè voldria. A vegades m'ha donat la sensació que vol ser el ministre d'Hisenda i donar-nos aquí unes classes i lliçons a cadascú de nosaltres. Nosaltres tenim un treballar que la capacitat de reacció és molt bona i per tant ens avala molt la feina que anem fent el dia a dia. No ha de venir vostè aquí a donar-nos unes lliçons que si els municipis del costat, que si els municipis d'aquí i d'allà, perquè moltes vegades, si mirem les ajudes que hi ha hagut, a vegades val més fer el que es fa que no fer el que vostè proposa. Jo crec que estem, no? Sí. Què vol fer ara contra rèplica? Jo penso que tinc dret a rèplica, si no, jo penso que parla d'allò, però en fi, és igual, eh? No, si jo, pot fer la contrarèplica, però sisplau, no s'esplai tant, molt, perquè li agrada molt escoltar-se, també. Bueno, jo crec, suposo que ara el senyor Pi Bernat intervendrà i dirà allò de les maneres i dels mòduls, etc. Miri, jo no sé on ha vist el despreci. Jo, sincerament, en cap moment em sembla, de la meva intervenció, he despreciat absolutament res. A nivell d'inversions ja he explicat, que ho ha explicat el regidor d'Hisenda, i per tant hem repassat ràpid el que hi havia, i a més, ja he dit que ens semblava molt bé aquestes inversions. Per tant, despreci absolutament res de res. I per tant, doncs jo només volia explicar i dir això. I en quant als diners, doncs, home, doncs ja que m'ho posa vostè tant a castellà dirien a huevo, doncs li diré, els diners, en comptes d'estar al banc, el que jo proposo és que els diners estiguin amb els ciutadans. I de moment, en aquest, jo només he comentat que en aquest pressupost, com amb les mesures del 2020, aquest diner no ha arribat a la butxaca, amb totes les quantitats, a la butxaca. Per què fa tanta demagògia? Si sap vostè que fins ara no podíem fer servir el romanent de tresoreria, per què fa tanta demagògia? Mira, és que no hi ha just, està enganyant el meu. Jo faig, sí, jo faig, sí, molt bé. Està fent molta demagògia constantment. Sí, no, mira, la demagògia és tal qual que, amb aquelles mesures que se'ns va dir legals, actualment els ajuntaments, alguns ajuntaments, estan donant subvencions. És a dir, no es pot, però escolta, però alguns ho fan. Per tant, només dic això, res més. No vull donar cap lliçó a ningú, senyor Loureiro, de veritat, perquè enganya la població, els enganya. Sí, no, els enganya. Va parlant d'uns diners que fins avui encara no se sabia que es podrien fer servir. I ens parla de mesos enrere quan sabia vostè perfectament que no es podien fer servir. Això, és que ja n'hi ha prou, de veritat, n'hi ha prou. 6 de novembre estem parlant de divendres de la setmana passada. Divendres de la setmana passada, sí, hem capacitat de reacció. Hi queda alguna cosa més per comentar? Perdó, aquesta nota que vosaltres dieu parla d'inversió o despesa corrent, no recurrent, amb romanents de tesoreria, que és un recurs no recurrent. Sí, ni ningú ha dit el contrari. Sí, home, has dit que el capítol 2, que és despesa corrent, no es podia tocar. No, Joan. Sí, tu, perdona, has dit, capítol 1,
Durant el capítol 1, has dit capítol 2, despesa corrent. No podria ser que hauré d'anar al taller de memòria. Jo el que he dit és que hi ha una sèrie de capítols... Que no es poden tocar. Que no es poden tocar. Podem expressar malament que aquests capítols ja tenen un import determinat, amb el qual no podem jugar. Podem jugar capítol 6 i podem jugar, en tot cas, capítol 4. El que sí que no pot ser és crear més despesa tinguin menys ingressos, com està vostè demanant. Això és la quadratura del cercle. Llavors, aquí estan dient que el dia 6 ens està dient la Generalitat que es podran tocar, diguem-ho així, i que es podrà gastar amb el que vostè ha dit. Molt bé. Però fins ara no. Fins ara no. Vull dir, i és això. Vostè em dirà com quadra, i ha estat 8 anys regidor d'Hisenda, i ja sap fer anar la calculadora també. Hem de compensar la balança. Com pots gastar més i ingressar menys? A partir d'ara... Ningú ha ingressat més. No estic per la... No, a l'hora de crear pressupostos, ja hem dit com s'han creat aquests pressupostos. El que passa que, esclar, i ja dic, jo sempre em poso en aquesta banda d'aquí i entenc el que vol dir ser de l'oposició. Has de fer veure a la gent, diguem-ho així, que els que estan en aquesta altra banda ho fan el pitjor, que saben, i més. I en aquest cas no es tracta de fer-ho d'aquesta manera. Em penso que ho hem explicat ben bé, que molt bé, a partir d'aquesta informació. I que es farà, indiscutiblement, indiscutiblement, i que farem. I que hi ha coses que venen, que estan retrasades, i els haurem d'actualitzar. I tant, que sí, ho farem. M'agradaria intervenir un moment, si em permeteu. Quan el senyor Moreno refereix a ajuts que haurien d'estar en mans dels autònoms, que haurien d'estar, refereix, per exemple, a 300 euros com a màxim que pot rebre un autònom, a 500 euros. Quan parla d'ajuts a les famílies, es refereix vostè a l'1% de baixar l'IBI. Hi ha diferents maneres de fer política, senyor Loureiro. Hi ha la política de titular i de poder cobrir l'expedient i poder dir hem fet això. Hi ha la política de treball silenciós, d'intentar crear estratègies dintre del municipi perquè precisament no faci falta arribar a donar aquests ajuts. Són diferents maneres de treballar. Hi ha qui es nodreix de titulars i hi ha qui es nodreix de la feina feta. I vosaltres apostem per la segona línia, senyor Loureiro. Molt bé. Doncs, si no hi ha res més, Joan, Francesc... No, perquè... Això és demagògia total i absoluta. No va ser demagògia, però deixem-ho aquí. Ha posat vostè llista molt alt, senyor Loureiro. I tant. És igual, ja està. Doncs donem per finalitzat el ple. Molt bona nit a tothom i moltes gràcies.